El matí de Catalunya Ràdio. Moment ara de posar música al programa. Avui ho fem d'una manera especial. Ens acompanyen en directe des de Girona el grup Pastora i és que avui han vingut a tocar en primícia la cançó de Nadal que han compost expressament per Catalunya Ràdio i TV3. Un aplaudiment pels Pastora! Insòlites, no sé gaire què em passa, tot es mou dins de casa, no hi ha fred, quines ganes. Últimament, cada dia és un bon regal, tot ho vull compartir, vull que siguis aquí a prop meu per Nadal. I és que no puc parar, penso en tu i et vull veure. M'imagino un munt de coses que ara poden passar. Obrim el cava, tu em somrius i no em canso de brindar. I és que no puc parar, són les ganes de veure. Vull donar-te emocions, saltar i no dir prou. Ha de ser una festa. Sona molt, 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 molt bé. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.